El món de les formigues és realment meravellós i sorprenent. S'han escrit milions i milions de paraules sobre la seva vida salvatge. Però ara apareix entre nosaltres un nou punt de vista sobre aquests petits animalons. Estels i formigues, un viatge poètic que ens porta des d'una formiga fins a les galàxies més llunyanes. Escrit i il·lustrat per Sebastià Serra i publicat per el Cep i la Nansa. Troba'l a la teva llibreria.